Benvinguts. Moltes gràcies. Des de l'escola ens agradaria saber, quan ens vau venir a conèixer, els primers contactes que vau tenir amb nosaltres, què us vam fer sentir? Doncs proximitat, sobretot, doncs com transmetíeu els valors de l'escola. Ens va agradar molt també el projecte educatiu que ens deu explicar. La sensació, no, al final, de ser com una família, no sé, ja et dic jo, quan vam venir a fer la visita, que et sents molt acompanyat, Molt acollit. Sí. I molt proper tot. Els motius principals pels quals ens veu triar, ens ho podríeu explicar? Sí, per mi un fet molt important és que tenim amics que porten i coneguts que porten els nens en aquesta escola i tothom ens l'havia recomanat. Ens havien parlat molt bé de l'escola, llavors això sí que va ser perquè quan ets pare primerenc, no? Que has de triar escola, doncs tens molts dubtes i el fet de tenir coneguts que confiïn i que els agradi una escola, doncs per nosaltres va ser important. Sí. Bueno, de fet també la proximitat amb casa, que també al final és una cosa que per nosaltres és molt important, perquè al final no podem venir a buscar el nen al migdia, llavors que pugui venir l'àvia que viu aquí a prop, doncs ens va molt bé. I llavors, tornant al que ens has preguntat al principi, al final tot això, la proximitat, el projecte, les sensacions que vam tenir quan vam venir, van fer decantar la balança. Ara que ja heu entrat a I3, portem ja uns mesos de rodatge, ja ens coneixem, ara com us sentiu? Ha vingut a confirmar el que vam veure a la primera visita. La veritat és que nosaltres estem superfeliços perquè veiem que el nen surt supercontent de l'escola, feliç, que ens explica coses a casa, que aprèn moltíssim perquè des de que va començar el setembre I3, l'evolució és molt gran i no sé, jo estic molt satisfet. Gaudeix molt, s'ho passa molt bé a l'escola, surt content i això per nosaltres era el principal objectiu. I a més, doncs això, amb totes les activitats que fa, doncs en parla a casa, les gaudeix, estem molt contents.